Ho recordo com començar un altre cop a jugar. Crec que va ser el meu tercer partit després de la lesió i el primer a Fontejau va ser el meu primer partit de tota la meva vida a Fontejau. I bueno, recordo que vam guanyar el primer títol aquí a Fontejau i va ser algo molt especial. Sí, ostres, aquest partit i aquest cap de setmana va ser algo molt intens. Ara pensant-ho se'm fica la pell de gallina, però veure així Fontejau, ostres, impacta, eh? No, des de la pista ho recordo molt maco, però ara feia temps que no veia aquestes imatges. Va ser algo molt especial, no? Poder viure aquesta Final Four a Girona va ser algo màgic i, ostres, ho recordo com si fos ahir, la veritat, el rebot. No, ostres, aquest partit també va ser molt intens. Tenir Fontejau tan i tan volcat, ostres, es va notar, vam competir molt bé. Aquest partit va ser una bogeria també. Estava jo a la cantonada esperant i vaig dir, ostres, Quino, no sé què, però després vaig veure en Jaume i va ser com una energia, no? Una segona vida, no? I després, bueno, ens van pitar una falta molt injusta i és com va ser un partit amb moltes emocions també, però bueno, crec que vam estar això, molt units. El que me'n recordo sobretot és la tornada. El tren va ser un festival, ens vam passar molt bé i una mica poder treure'ns aquesta pressió que teníem de guanyar el partit i vam disfrutar moltíssim i ja et dic, l'AVE de tornada va ser una festa. Involucrats molt amb la gent d'aquí, sobretot amb la gent jove també, que veus, no? Fontejau amb molta gent jove, no només són gent que havia viscut etapes anteriors de Girona a l'elit, i crec que això és molt maco, que són moltes generacions que s'estan unint per fer créixer Girona i és algo molt maco. Crec també que la gent vol ser del Girona, no estan forçats a ser-ho i estan creixent amb molts esports a l'elit de Girona i és un moment molt dolç per a la ciutat.